La mort va a la seva hora. Va a deshora l'elogi. I no és ordre, és desori. La lluança a destemps. No és la mort que fa d'hora, és l'anell que fa tard. Aquesta cerimònia, no pas l'amor. Laura López és poeta i professora a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, consultora i formadora en creativitat i en estratègia narrativa aplicades a la comunicació. Ensenya a escriure relats que revelen idees i les connecten amb els altres. També a desvetllar la creativitat i a posar-la a treballar al servei dels propis projectes. Creu en la metàfora com a eina de comprensió. Pensa que comunicar és estendre ponts ferms i flexibles. Llegeix més que dorm. La poesia és un salvavides per ella i creu que per ser valent cal conèixer la por. Laura López Granell va publicar el seu nou poemari Forat després de 21 anys de silenci. Com va dir Laura Bagasanya, és el moment per a Núvol. El forat és el lloc des d'on posem el dit a la ferida, mirem directament als ulls del dolor i posem revista a l'antonomia de les coses tangibles des de l'absència. Cal forat pot ser ferida o finestra, ens diu l'autora. El poema mira endins i enfora, i és una oportunitat de buscar claror. Escriure és avançar en l'intent, sempre és intentar-ho. I és en aquesta línia la manera com s'encara l'escriptura, fent esclatar cada frontera. Abandonant-se al poema, principi de records. Gràcia sota pressió, ens digué Hemingway del coratge. Com el poema ens diu d'ençà de caure. Qui no hagi preguntat mai a un home m'estimes, que llanci la primera pedra. Qui mai no hagi preguntat a una margarida m'estima, no m'estima. Volem saber el mal que ens mata, si és l'amor correspost o l'oblit de l'amor. I volem, sobretot, paraules, les paraules. Desfullo avui el cor de la terra promesa, de mots blancs, el desarmo de pètals per escriure, i en resta el rovell sol, enfilat a la tija. Uneja el botó groc, com un crit sense boca. No preguntaré més, m'estimes, no m'estimes, els pètals mentiders ni els llavis que se m'obren, per callar l'ànsia. No els ho preguntaré. I em respondrà la por, alta, com astre en gel. Doncs m'inspiro en pensaments o en sentiments, o intento pensar sobre els sentiments, no? I a vegades és una imatge, a vegades és un ritme, però normalment és perquè se'm vincula amb el que em passa o que m'ha passat. Va. Tens un racó preferit per escriure? Doncs n'havia tingut, tenia una habitació petita, no? Quan a casa els meus pares, que escrivia allà. Però ara, la veritat és que com que no tinc gaire temps, escric a tot arreu. Escric al bloc de notes al mòbil, escric a les targetes de metro i sobretot escric a l'ordinador, escric en molts llocs. No? La poesia té això, que com que, mira, jo sempre dic que és com aixecar un pensament fins al cel, però molt, molt estretet, tinc cap a tot arreu. Doncs... A quina edat vas veure que t'has començat a agradar tot això d'escriure i d'expressar els teus pensaments en poemes? Jo vaig escriure el primer poema que tenia 12 anys, i en castellà, perquè vaig començar a llegir bé que era al col·le, no? Mm. Llavors em va donar per provar-ho, no? I vaig ensenyar els poemes a gent a casa, i això que em deien coses, i a partir d'aquí vaig seguir escrivint, no? Va ser a partir dels 12 anys, bueno, i després ja no ho he deixat estar, perquè m'ha ajudat molt a viure. Està bé. En què treballes ara actualment? Doncs actualment soc professora d'aquí, de l'Escola de l'Ateneu, i faig cursos de poesia, de narrativa, presencials i virtuals, i llavors també de creativitat i de parlar en públic, no? Cursos per a empreses també, però també de l'Ateneu. Bàsicament em dedico a fer classes d'escriptura, tant funcional com creativa. Vale. Hi ha algun autor que t'hagi marcat i tingués una preferència per a l'hora d'escriure i fer els teus poemes? Bueno, hi ha un autor molt especial per mi, que és en Francesc Garriga, no? Que va morir fa un parell d'anys i que és un poeta molt bo,
no? I que jo vaig conèixer doncs, amb 18-19 anys, quan estava 19 anys, quan estava a la universitat, i l'he seguit tota la vida, i el seu creixement com a poeta és molt bo, eh? M'ha marcat força. Què et va obrir portes a la poesia? O sigui, què vas estudiar perquè ara estiguessis treballant on estàs ara? Jo vaig... aleshores no hi havia escoles d'escriptura, no? Clar. I per tant jo el que vaig fer... sabia que volia escriure, i vaig optar a fer periodisme o filologia, que eren les meves sortides possibles en aquell moment, però vaig decidir que al final la filologia em posaria en contacte amb obres, no? I per tant, doncs, triava la filologia, no sé, podria ser així. Però tant, em van ensenyar a llegir, però no tant a escriure, perquè no hi havia aquest element. No? Llavors, bueno, senzillament jo anava escrivint, anava enviant coses a premis, i vaig guanyar un premi amb uns poemes, i amb els diners que em van donar, em vaig anar a Grècia, i em vaig apuntar a un taller que hi havia així a Gràcia, no? De quatre gats, no? Un taller de la novel·la, vaig pensar, si no una novel·la, igual no t'atreviràs mai. I em vaig apuntar a fer aquell taller, i es veu que allà buscaven gent, no, jo no ho sabia, doncs per obrir una escola. I llavors quan va acabar el curs doncs em van oferir si volia fer classes d'escriptura, però de llengua només, perquè jo llavors acabava d'acabar la filologia i em vaig entrar a l'aula de lletres, que és l'escola de lletres anterior a aquesta, que hi va haver durant 3 anys, al carrer Enric Granados, a la universitat hi havia aula de lletres. Vaig entrar allà, jo tenia 20 i pocs anys, i vaig entrar de profe de llengua. Feia com el suport a la gent que feia la narrativa. I això vaig estar 3 anys i quan allò es va acabar vam venir cap aquí. I m'he passat aquí 19 anys. 19 anys. Sí. Tu quines qualitats creus que ha de tenir un poeta? Bé, jo penso que hi ha una qualitat del poeta que és una mirada personal, connectar amb el món i mirar de vincular-lo amb el que li passa. No? Jo em miro aquesta palmera i li pregunto, palmera, què saps de mi? No? I la palmera m'ho ha d'explicar. No? Per això jo escric en un poema del forat, no? Que va estar escrit en aquest jardí, que és un jardí romàntic, que diu, entre cepeix d'estany i fulla de palmera, trio el vermell i el vent. Doncs pues, perquè el vermell és l'únic que té de llibertat, aquest pobre peix que sempre roda al mateix lloc, i el vent és l'únic que té de bo aquesta pobra palmera que està aquí clavada invariablement. Llavors, jo penso que el que ha de tenir el poeta és mirada. I jo penso que això s'aprèn, perquè no s'aprèn de fora, s'aprèn de connectar amb un lloc, no? on trobes els teus sentiments. I és una gimnàstica, d'anar-se mirant el món i pensar que les coses que t'envolten saben de tu, no? I preguntar-los què saben. I això és el que jo penso que fa el poeta. I tot això ho enfoques al llibre El forat, amb tots els teus poemes? Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí. Hi ha alguns que tenen anècdotes reals, i com per exemple aquest que us dic, no? La palmera o el peix, no? I doncs moltes vegades quan estàs hores i hores treballant i no tens ni un espai per tu, doncs clar, tries el vermell i el vent perquè és l'únic que hi ha de llibertat, però et sents com molt atrapat per la vida, no? O no sé, hi ha un poema al forat que parla d'una fruitera i una mandarina, no? I aquella escena és veritat, el meu pare, que ja és mort, mai no agafava res de la fruitera fins que havíem triat la meva germana, la meva mare i jo. I sempre deia que casualment volia el que quedava, perquè era molt generós. No? Llavors jo dic que potser aprenem a estimar els que ens estimen. Parteixo, el que intento és convertir el sentiment en pensament, no quedar-me només en l'anècdota, anar a buscar què hi ha darrere l'anècdota que pugui ser de vosaltres, també que no sigui només meu, perquè clar, la mandarina no l'he viscut jo, però en canvi aquesta reflexió sobre que potser aprenem a estimar els que ens estimen, per bo i per dolent, perquè potser estimar massa i no triar mai també et fa molt vulnerable després en les relacions amoroses i en tot. Doncs aquesta reflexió és la que hi ha rere el forat també. Què podries recomanar a algú que vol començar a escriure? Què recomanaria? Escriu poesia, no? O escriu en general, no? Bueno, jo penso que has de llegir. Has de llegir, no? I li has de trobar el gust a la lectura, perquè... I si no t'agrada un llibre, no dir no m'agrada la poesia o no m'agraden els contes, sinó no acabar-lo i obrir-ne un altre, perquè n'hi ha tants, no? Que segur que és que no has trobat el teu, eh? Penso que això és molt important, la lectura, no? I un altre, escriure. Jo crec que t'agrada escriure quan escrius, no? I quan veus per què serveix, no? Jo hi ha hagut gent a qui li he regalat una llibreta quan ha estat malament, no? I tinc un fill de 18 anys i hem tingut moments de tot. I jo penso que al final una llibreta és una eina de vida, no? T'ajuda a clarificar-te, t'ajuda a abocar
no? Tot el que et passa, és un diàleg amb tu mateix, no? I al final, doncs, jo el que recomanaria a algú que vol escriure és que escrigui, s'aprèn a escriure escrivint, no? Això és molt important. I després la tècnica és important, i estimar-te la llengua una mica, perquè clar, és la teva eina de treball, i si no et quedes molt limitat, però tot això ja ve després, no? Sí? La Brahma ens va dir que vas trigar, i també ho vam llegir per internet, vas trigar 20 anys en escriure El Forat, és veritat això? No, bueno, no he trigat 20 anys a escriure El Forat, però he estat 20 anys sense publicar. Mm. Perquè el meu primer llibre va sortir, que jo tenia 24 anys, i ara en tinc 48, no? Amb la qual cosa han passat molts anys, això sí que és veritat. Perquè jo vaig escriure molt dels 12 anys fins als 25, i després la vida se'm va complicar molt, i no és que no escrivís, però no prioritzava el fet de treure-ho, no? Van ser els anys doncs, de la mort del meu pare, del meu divorci, del meu fill malalt, mil coses, no? I de treballar moltíssim per tirar endavant sola la família. M'han passat moltes coses, i no és una excusa, però vaig posar aquestes coses al davant, i no és una excusa perquè és una tria, vaig triar-ho, una altra la millor ho has fet diferent, però jo vaig triar en funció del que tenia, el que em va semblar prioritari. I fins ara, no? Que ja tinc les coses una mica controlades, doncs no he trobat el moment per fer-ho. És molt trist, eh? Bueno. Però per sort l'he trobat, no? Jo insisteixo que per això es diu Forat, també, eh? Perquè tot i que parla de molts forats de la meva vida, surt el meu divorci, surt en moltes coses, parla també de treure el cap a mirar, no? D'aquesta idea de dir, fer-me un forat en tot aquest embolic que és la vida, fer-te un forat i dir, no? Jo penso que de vegades, i el llibre parla molt d'aquesta manera que tenim a vegades les dones estimada, de donar més del que hauríem de donar i com a conseqüència no quedar-nos res, no? I la por, no? Que això d'alguna manera fa desaparèixer coses importants com per mi, jo en soc més en els meus versos, més que en res, no? I llavors és, si no, no hi soc, no? I per tant, si havia de tornar. I hi ha alguna relació, tots els poemes del Forat, entre si? I si no en tenen, per què? Jo penso que el que més se'l relaciona és l'estil, és a dir, hi ha una música, hi ha com un ritme, no? Que jo intento parlar-ne en el primer poema, quan dic que el primer dolor crea la primera música, no? Em vaig imaginar, no? Que el primer dolor, que és aquesta dona, me la imagino en una cova, no? Que se li moren totes les criatures, no té llet al pit, aquesta dona que es comença a picar el pit perquè està fatal, no? I aquest pit, això és percudir, crea una percussió i crea una música, és una música inherent, que gairebé és la música de la impotència, no? I jo penso que tots els poemes han intentat percudir per no dir, és a dir, intentar que hi ha un poema que diu, no? Que el so d'aquest llibre no és el de la pluja, sinó la dels dits contra el vidre, és la idea de que la música que faig, jo crec que això és el que tenen en comú, la música que intento fer. No. Durant uns anys vaig recitar molt en bars, no? Tots van anar fent carrera, no? Hi havia molt poques dones en aquell moment, jo recitava l'original, feia moltes coses, i en el moment d'embolicar-se, tenir fills, divorci, ells també alguns s'han divorciat, però tothom ha trobat el seu espai i ha pogut fer-ho tot, no? Perquè ha tingut més suport. De vegades hi ha perspectives més difícils. I per això a vegades es triga més, també. I potser tampoc tant desitja notorietat, no sé. Però bé, és igual, ara ja està aquí El Forat. No? S'ha agradat una mica o què? Sí. D'entrar en aquest món de la poesia? O va ser bastant... Entrar no, perquè hi vaig entrar, ja et dic, amb 16 anys enviava poemes a premis juvenils, a la UNESCO, i de tant en tant, bueno, doncs et donaven un accèssit o et deien que et finalista, anaves allà, llegies el poema. En aquest sentit, entrar no, no? M'ha costat més tornar, perquè tenia molta pressió, tenia la sensació que ho havia de fer molt bé si tornava, perquè després de 20 anys no feia cap falta, sinó... I a més tinc molts alumnes d'escriptura i tenia com més pressions. El primer llibre, en canvi, l'itinerari se'l vaig fer molt més relaxada, no? Va ser una sorpresa el premi i molt contenta, però ja havia tingut alguns premis petits, però de poemes puntuals, no? Que havia enviat a Gallops, i bé dic des dels 12 anys fins als 20, que va ser quan el meu primer llibre, doncs, són poemes escrits als 19 anys, als 20, no? Són aquells. Però clar, després ara els poemes que surten ja tinc més de 40 anys, tots són posteriors a la quarantena. I entremig hi ha el que tinc al calaix, que és el que no ha sortit, i potser algun dia em faré alguna cosa.
però no vaig tenir ganes de fer aquells llibres, sinó de fer el llibre d'ara, no? Ho vaig plantejar, perquè el més difícil ha estat això. Després de tant temps sense publicar tens moltes coses al calaix. Però clar, què fas? Què treus? Ho trauràs tot, no? Però hi ha diferents moments de vida i llavors vaig decidir prioritzar el present i ha quedat això al mig, que ja veurem si ho trec, si no ho trec, perquè ara ja tinc una altra cosa quasi acabada, no? Hi ha molta diferència dels poemes que feies als 20 anys als que fas ara? O són bastant semblants? Jo em pensava que n'hi havia molta, i és curiós perquè fa poc em van fer llegir uns poemes del llibre anterior i vaig trobar similituds. Potser eren més, formalment més clàssics, no? Perquè llavors entrava en contacte com amb la mètrica, la ritme i tal, hi havia sonets, no? I ara doncs, em permeto més que el ritme sigui el que jo, d'alguna manera, l'emoció em propon, no? Però sí que tenen coses en comú. Palmeres ja n'hi havia, i en el següent també n'hi haurà. I jo no coneixia l'Ateneu, no? Eren les palmeres d'Egipte, perquè havia anat a Egipte aleshores, no? Però hi havia palmeres i hi havia coses en comú, sí que n'hi ha, no? Perquè al final som la mateixa persona, no? I sempre topes amb aquelles coses de tu, no? Que són les que el poema t'ajuda a entendre, o no sé, com a mínim a analitzar una mica, no? Escriviu vosaltres o què? Jo a vegades escric, però escric més prosa que poesia, tot s'ha de dir. Sí, però m'agrada bastant. Sí. Jo només escric quan marxo de viatge, el que faig i tampoc... No. No és gaire bo. Bueno, al final jo sempre penso que un comença a escriure quan ho necessita, no? Gairebé. Quan ho necessita. I potser no ho necessites, doncs no ho faràs, però hi ha gent... Jo comença a escriure quan ho necessita. Jo aquí tenia una senyora molt gran, de quasi 70 anys, que es va posar a escriure quan va morir el seu marit. Ella havia pintat tota la vida, però com que el marit també era pintor, la vinculava molt aquest llenguatge al seu home i no podia seguir pintant. I a més es va posar a escriure. Escrivia poemes xulíssims. Clar que havia llegit molta poesia, eh? Però entre que tenia la sensibilitat del fet d'haver pintat tota la vida i a més les lectures, o sigui, semblava mentida que amb 70 anys escrivís per primera vegada poesia i fos tan xula. No sé, vull que a vegades et quedes molt parat de com les coses es presenten. A vegades et costa arrencar a escriure o és en el moment i plas? De vegades m'és molt, molt fàcil i a vegades em costa, sí. També he de dir que en un moment de la meva vida en què em costava fer el que la vida em demanava que fes, no escrivia, perquè escriure és mirar-te en un mirall. I clar, és impossible escriure una cosa i no fer-la després, no? Sí. I jo penso que el que em passava és que va haver un moment en què m'havia de separar i no ho sabia i tenia un fill de 2 anys i en aquell moment no escrivia, però és perquè escriure implicava fer un moviment i com que no gosava, doncs fins que no em vaig gosar, llavors em vaig començar a escriure de cop i va sortir un poema. Un dia anava a treballar, estava treballant a Terrassa, a la regidoria de la dona, treballava allà de tècnica de comunicació, anava al tren i vaig escriure en un paper tronotrons, trenotrens, no? Tronotrons perquè d'alguna manera tornava a tornar i trenotrens perquè agafava 2 trens, no? I al final vaig fer un poema llarguíssim, tronotrons, tronotrens, i tu no vens a regalar-me un bes per queixar la diumenges 8, una cosa molt llarga, i al final acabarien estrenotrons, estrenotrens. Del trono vaig passar a l'estreno, no? Del tronar i trenar trens, a l'estrenar trens, que s'estrena vida, i estrenar trons, que s'estrena veu. I vaig pensar que era com un moment molt especial, i és un poema per mi molt especial, perquè va obrir, va destapar com un tap, no? I llavors vaig poder tornar a recitar, i al principi de la separació vaig estar recitant moltíssim, però perquè era més fàcil trobar temps per anar, i també perquè era molt energètic, és que pujar a un escenari a cridar... Tot comença a terra, amb un gran salt, fins a la barra d'equilibri. I a terra, amb un gran salt, s'acaba. Entretant, som la coreografia, que gosem i sabem. Una rutina d'acrobàcies, cavall, papallona, onada, i d'amplària damunt 10 centímetres. Dansar damunt durant el caire d'uns segons estrets com la busca petita d'un rellotge. Agafar-s'hi, al pintallavis i a la busca, i a la barra, amb les urpes dels peus, i agafar-se el somriure altiu en cada mortal lateral. Gràcies sota pressió, en digué Hemingway, del coratge, com el poema en diu dansar de caure.